El Rebost Solidari de Gràcia és un projecte per tal d'erradicar la pobresa alimentària crònica del barri. És un economat en el qual els usuaris i usuàries, els veïns i veïnes, que ens venen derivats a través de serveis socials, venen a comprar aliments, productes de neteja i també productes de nadó. Al mercat de l'ESEPS tenim allà el nostre magatzem central, on guardem els productes frescos, i també ens donen productes frescos, de carn, etc., que ens van guardant directament en el nostre magatzem. Un cop els tenen, ells ens ho deixen al nostre magatzem, i això ho fan cada setmana. Cada setmana col·laboren amb nosaltres. Sobretot els dissabtes, entre setmana, la gent que ens porta, aprofitant que tenim els magatzems a baix, li baixem directament, i si no el dissabte, fem recollida entre tots nosaltres, els usuaris de cada botiga, el que volen donar, i ho baixem als magatzems que tenen ells al mateix mercat. Hem creat uns tíquets, que és una forma de que la gent, doncs, a vegades no sap què aportar. A vegades sí que és veritat que venen i doncs posa'm un quilo de salsitxes i li dones el rebost. Doncs van crear uns tíquets que poden vindre al mercat, doncs, a comprar. Llavors, tu amb la teva compra dius, doncs mira, compro, dona'm 4 tíquets. No? Doncs són 12 euros que nosaltres ho guardem i ho ves canviant després per proteïna. Arrel de la pandèmia va fer molta falta. Amb aquest gran creixement de 300 a 4.000 persones van venir gent del barri, però també gent d'altres barris, que com van tancar molts llocs que podien donar ajuda, nosaltres vam seguir oberts durant la pandèmia i els vam donar recolzament. És important la col·laboració amb el barri, perquè nosaltres aquí també detectem, som un radar de tot, no? I el que fem és detectem aquesta necessitat, no? Nosaltres amb el rebost, doncs, és com si fos una ajuda més, tant pel barri com per nosaltres, per poder aportar o donar aquest vincle, no? Aquest camí directament cap a la necessitat de les persones. Treballar en xarxa amb les entitats del barri, en concret amb els mercats, és importantíssim perquè primer coneixen la tipologia de veïns, saben i parlen amb ells, coneixen els problemes, a més, poden donar a conèixer les necessitats que tenim nosaltres. Estan molt pel projecte del rebost, l'entenen molt bé i se l'han fet seu. No? Són un mes del rebost als mercats. Jo crec que la proximitat dels mercats és molt més gran, és a dir, no és només som venedors, nosaltres som detectors, som família, som radars, som gent de proximitat, som una xarxa social en vida al mercat. Thank you.